el millor de la nostra cultura, l'essència de les nostres tradicions i les arrels més valencianes. I esta nit ho disfrutarem tots en este magnífic espectacle que els tenim preparat. Per quinta any, la Diputació de València i com a fruit del primer concurs comarcal, cada any, junta la Federació de Folclore de la Comunitat Valenciana, s'oferís esta gala especial que podem enmarcar dins dels actes commemoratius del 20 aniversari de la Federació.